Bon dia, estem amb la Susana Mena i perquè és professora de primer de batxillerat de la matèria de volum i han realitzat unes màscares que estan exposades al hall de l'institut. Primer de tot et volíem preguntar per què heu realitzat aquesta activitat. Hola, doncs aquesta activitat, com podeu veure aquí a l'exposició que ha comentat aquest alumne, doncs són unes màscares que hem realitzat en la matèria de volum, concretament per la festivitat de Carnaval, on simplement treballem les tres dimensions, que és el que treballem en aquesta matèria, però en lloc de realitzar una escultura doncs l'hem apropat una mica a la temàtica del Carnaval. Com heu fet les màscares? Doncs la proposta era realitzar unes màscares totalment lliures, la temàtica, llavors havien de ser creatives, és a dir, no es podien copiar de cap lloc, i hem treballat per parelles i cada parella ha triat una màscara una mica la màscara que volia realitzar. Per realitzar el que hem fet és agafar una màscara base de plàstic i a partir d'aquí l'hem forrat primer amb plàstic i després amb diferents capes de guix, amb les típiques venes de guix que normalment ens posem a la cara per fer una màscara. Després cada un l'ha donat volum amb pasta de paper i a partir d'aquí les han pintat o les han decorat. He de dir que aquest any no l'hem fet a la cara perquè quan portem la mascareta doncs hem hagut d'agafar una màscara base. I quant de temps heu tardat en realitzar-les? Doncs jo calcularia unes 10 hores aproximadament. Sí que és veritat que pràcticament les 10 hores han sigut aquí, a la classe de volum, però alguns alumnes, o bé que estaven confinats o bé perquè no els donava temps, doncs s'han pogut emportar la màscara cap a casa i anar-la acabant. També he de dir que conjuntament amb la màscara han presentat un vídeo, cada parella, del procés de realització. Un vídeo que tenia una sèrie de característiques, que eren 10 minuts, per exemple, de duració aproximadament, i que havien d'estar subtitulats, és a dir, amb els títols a sota, una mica que indicaven les fases de creació. I per què recomanaries aquesta matèria a altres alumnes per realitzar-la i més o menys en què consisteix? Doncs la matèria de volum és una matèria que realment, tal com diu el nom, treballem el volum, és a dir, les tres dimensions, o el que més normalment se coneix amb el nom d'escultura. És una matèria que està dintre del batxillerat artístic, però és veritat que s'oferta per tots els alumnes de primer debat. Aquest any concretament, i cada any passa que no tots els alumnes que la cursen són del batxillerat artístic, encara que sí majoritàriament. És una matèria que, com diu el nom, treballem les tres dimensions, el volum o l'escultura, i llavors treballem sobretot fang, però també altres tècniques com podria ser guix, fusta, filferro, cartoploma, una mica de paper matxé, sempre una mica amb la idea de treballar en cada proposta un material diferent i també un punt de partida diferent, com podria ser la figura humana, la màscara, les formes geomètriques. Molt bé, doncs moltes gràcies, esperem que us hagi agradat i que prengueu la iniciativa de cursar aquesta matèria que es veu molt interessant.